L'Ajuntament de Barcelona ha comprat l'edifici de Sant Ramon número 1 per un import d'1.093.000 €. El consistori ha exercit així el dret de tempteig que tenia sobre aquesta propietat des del moment en què es va incloure en l'àrea de rehabilitació i conservació dels carrers de Sant Ramon i Robadó. Aquesta finca tenia una sèrie de problemàtiques socials i urbanístiques que, evidentment, ens recomanaven exercir aquest dret. Problemàtiques tipus de conservació de la finca per part dels propietaris i també, fins i tot, en el tema dels habitatges s'havia fet un mal ús d'habitatges que també, com sabeu, amb ocupacions il·legals, amb mobles, etc. Amb aquesta operació es resol també la situació del bar Marsella, que es troba en un dels locals de l'edifici. Les condicions seran les òptimes per la continuïtat del bar i per l'Ajuntament del que hi havia fins ara. Ell estava en un règim de lloguer preu de mercat i, per tant, aquesta és la intenció de seguir així. Les obres de rehabilitació integral de la finca començaran a principis de l'any vinent i tindran una durada aproximada de 14 mesos. El pressupost estimat dels treballs és de 830.000 €. En sortiran 12 habitatges, com era fins ara, 4 dels quals d'una habitació, 4 dels quals de dues habitacions i 4 dels quals de tres habitacions. Dos locals, un que serà el bar Marsella, i per tant la continuïtat exactament la mateixa, i l'altre local que també rehabilitarà i que després posarem també en el mercat. Aquesta finca també estava inclosa en el pla d'intres i havia rebut diverses notificacions per part del consistori per realitzar obres de conservació, atesa la situació de degradació en la qual es trobava.